Bona tarda, companys i companyes. Tal com us dèiem recentment, avui estem aquí els 3 membres de la Junta d'AILMET, el sindicat, també l'associació, per explicar-vos, com us avançàvem, una ajuda que us farem des de l'associació per la presa de decisions sobre aquesta mida important que seria, com bé sabeu, la de passar abans del dia 24 de febrer de tècnic de suport no policial a segona activitat. Us explicarem en detall què és el que diu les modificacions del decret a aquest respecte, el parer de l'associació i el sindicat, què passa en cada una de les dues opcions, si em vull quedar com a tècnic de suport o vull passar a la segona activitat. I més enllà d'això, com us vam dir l'altre dia, no posarem sobre la taula una opció única per part de l'associació, perquè el que no està en les nostres mans és la reacció de l'administració o de la judicatura o de una mútua mèdica pel mig que hi pugui haver. Sobre el que nosaltres sabem, us recomanarem i us indicarem què és el que passa en cada tria. Mantenir-se com a tècnic, passar a segona activitat. Més enllà d'això, cadascú té un cas particular que amb aquesta informació que us facilitarem a continuació, cadascú haurà de prendre. Àngel, sisplau, si vols referir-te a la modificació del decret. Sí, començarem a llegir el decret, a recordar tot el que diu. En principi, el que diu és que els que tinguem places de tècnic tenim un any per sol·licitar el pas a segona activitat. En aquest cas, el decret va entrar en vigor el 24 de febrer del 2023 i, per tant, vol dir que se'ns acabaria el plaç el dia 23. No el 24, sinó el 23. En segon terme, què diu? Diu que qui es passi a segona activitat serà restituït com a policia. És a dir, que tornarà a ser Mosso d'Esquadra operatiu. I que el tema de l'arma dependrà del Tribunal Mèdic. Això no té cap secret. Tornes a l'operativa i hi ha una revisió pel tema de l'arma. En segon terme, què diu? Que se't respectarà el lloc de treball o el lloc que estiguis destinat i l'horari de treball. En cap moment diu que se't respectin les funcions. Vol dir que et podran posar on estàs ara, com a tècnic, però a la part operativa i, lògicament, d'uniforme. Què passa si demanes un canvi de lloc de treball a una altra BP? Doncs que quan arribis a aquella BP et podran posar també on vulguis. Canviar-te l'horari perquè és un lloc nou, canviar-te les funcions i vés a saber que et poden posar a Q3 o Q5. Perquè hi ha gent en segona activitat que està quadrant. L'últim lloc, que diu que els que no facin aquest pas, les places són a extingir. Ho diu d'una manera que s'identificaran com a llocs a extingir. Què vol dir això? Que s'identificaran a la RLT. Per converses i reunions amb l'administració, extingir vol dir que desapareix. Quan desapareix la plaça? Quan la plaça s'anul·la? Quan tu canvies la teva situació. Per exemple, tu pots canviar de tècnic de suport, tens una total, passes una absoluta, has canviat la situació. Per tant, motiu d'una absoluta, també és el canvi. La plaça teva s'ha extingit. Que et jubiles, s'extingeix la plaça. Que ets difunt, s'extingeix la plaça. Perquè hi ha altres coses que no queden tan clares i nosaltres no podem dir què passarà. Per exemple, l'administració va dir que si tens una excedència i tornes, com que la teva plaça s'ha extingit, tens que tornar a segona activitat. Clar, aquí el problema que hi ha és que tu tens un nomenament de tècnic de suport. Què faran? No ho sabem. Possibilitat. Tu vols tornar, et diuen que no, plaça de segona activitat, doncs només et queda una solució que és impugnar. No pots fer res. Podríem afegir també alguna informació de la gent que està en segona activitat o en una total, que són els nous companys que tenen que demanar. És un problema. Estem tenint molts problemes amb el Tribunal de Segona Activitat, perquè no es tracten com si tinguessin una total, es tracten com si no tinguessin res. Llavors, les discussions són contínues. Ara, si en cas, l'Evaristo passarà a la segona fase del que està preparant l'administració.
lligant amb el que tu estaves explicant sobre el tema de les funcions i els problemes que estan tenint els companys, amb el tema del Tribunal de Segona Activitat, és important destacar una qüestió que ja hem parlat a la nostra web i és sobre el que s'ha parlat a les darreres COPSAs, sobre les funcions i clarificar aquest tema de les funcions en l'ordre IRP 413/2009, que parla de la situació administrativa especial de la segona activitat. Llavors van proposar un redactat a la COPSA, un redactat que és una mica controvertit i amb el qual la resta de sindicats tampoc estaven d'acord, per un motiu molt concret que ara us explicaré. Aquest redactat el teniu a la web, parla de la definició d'operativitat, diu que és un conjunt d'accions que estan encaminades a la protecció dels drets, garanties col·lectives, etc. Però hi ha un punt que és un calaix de sastre que parla d'habitualitat i excepcionalitat. Parla de que per avaluar si hi ha una funció pot ser operativa o no, s'haurà de tenir en compte l'habitualitat i l'excepcionalitat. Aquests conceptes són un calaix de sastre que plantegen molta incertesa i molts interrogants. Una operació és operativa o no? Perdó, una funció és operativa o no? Es pot dir, home, habitualment no ho és, però potser que alguna vegada excepcionalment ho sigui. Clar, només, tal com posa la proposta de l'administració, només d'acord amb les limitacions determinades pel Tribunal Mèdic, no s'hauria d'intervenir en aquestes situacions excepcionals. Per tant, estem de la mà del Tribunal Mèdic, del que digui el Tribunal Mèdic de segona activitat. O dit a l'inrevés, si el Tribunal Mèdic no ho limita, doncs hauràs d'intervenir, encara que estiguis en segona activitat. La nostra opinió ja hem expressat moltes vegades i en la web també, és molt senzilla. És operativa tota persona que no estigui en plaça adaptada o de segona activitat. Mireu si és fàcil. El problema potser és que l'administració no vol deixar-ho tan clar, vol deixar una definició oberta on càpiga tot. I supeditada sobretot al que digui el Tribunal Mèdic de segona activitat. Aquesta definició d'operativitat no està tancada de moment, entenem que no està tancada perquè es va acordar que els sindicats enviarien propostes alternatives o propostes de modificació, però que sapigueu que la intenció de l'administració va per aquí. Jo crec que és molt important saber-ho, perquè si passeu a segona activitat, això influirà. Depèn del que us digui el Tribunal Mèdic, doncs sí que hi haurà, segons aquesta definició, sí que hi haurà vegades que hauríeu de fer funcions de primera activitat de manera excepcional, però segurament sí que les haureu de fer aquestes funcions. Bé, ara farem una mica de resum i precisament començarem per el que no és beneficiós el fet de passar a segona. Primera cosa, tots sabeu que a segona activitat no hi ha concurs de trasllats. Per tant, motiu, si t'hi passes, et poden donar el canvi o no te'l poden donar. Per tant, motiu, estàs igual de penjat. Segona cosa, pot passar-te que acabis al quadrant i acabis fent tasques policials substituint la gent operativa. Què pot passar també, que la gent ho pregunta? Doncs que a l'INS, lògicament, recordeu que si hi ha aquest canvi, ja ha de comunicar a l'INS que estàs en segona activitat. Ja ho hem fet amb alguns companys i de moment no tenim resposta. A l'INS pot obrir un expedient d'incompatibilitat, però amb la normativa a la mà només et pot congelar el pagament de la pensió a través d'una sentència judicial. Però també podem dir que fan el que volen. Què més pot haver-hi de dolent? Doncs moltes coses més. Vull dir que un cop fet el pas no pots tirar enrere. Sí que et continues jubilant als 60, pots jubilar-te als 59 o als 60, com pots jubilar-te més tard. Però una cosa no compensa. Llavors, jo considero que no es donen les situacions
com per canviar-te a segona activitat, perquè entres a la roba. I aquí ja sabeu que hi ha molts problemes. El tema de quedar-se com a tècnic, ja ho has dit tu, són places a extingir. En principi ens hauria de conservar la mateixa situació i ens hauria de respectar fins a la jubilació. Clar, això és una incertesa també, el futur no el sabem. Hi haurà revisions de l'INS? Segurament sí o no, no sabem, no podem endevinar el futur. Encara que ens quedem com a tècnic de suport, sempre estem supeditats a que ens facin revisions. No podem donar per segur absolutament res. És un risc que hem de córrer. En principi, com torno a repetir, ens han de respectar. Clar, el salt a la segona activitat és diferent. Jo crec que ho ha explicat molt bé l'Àngel. Les funcions que podem arribar a fer estan supeditats al que digui el Tribunal de Segona Activitat. I com veieu, tenim un calaix de sastre en la definició d'operativitat en la qual hi pot caber absolutament tot. Per tant, jo crec que passar a segona activitat sí que és un risc pel tema de la seguretat social, totalment. Això jo crec que és 100% segur. Que en un futur no sabem si pot canviar a parer dels tribunals en quant a la compatibilitat. Ara se'ns ha obert una finestra amb una nova sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Ja veurem on anem a parar amb aquesta sentència, evidentment que s'utilitzarà. I a mi m'agradaria que expliquessis, Àngel, una mica en relació amb aquesta sentència el que hi ha. Bé, aviam, la sentència és molt bona, però molts companys preguntaven que això és d'aplicació, que ens pot beneficiar. Aviam, la sentència el que fa és interpretar la directiva 2078 del Tribunal de la Unió Europea. La sentència, jo m'he llegida, és molt bona. És una persona amb una incapacitat permanent total que els despedeixen de la feina. En el cas nostre seria un cessament. Hi ha que utilitzar-la, hi ha que portar la sentència a tribunals i hi ha que veure com actuen les jutges. A partir d'aquí s'intentarà tot, però tampoc podem dir què faran al futur. Exacte. Us agraeixo, companys, la feina que heu fet ara per descriure una mica la situació davant la tria tan important que alguns hauran de fer abans del proper dia 24. Per a la resta, en el cas que tingueu alguna pregunta molt particular sobre el vostre cas molt particular, teniu el correu de l'associació comunicació, sense accent, comunicació.ailmed@gmail.com. Ens adreceu allà alguna consulta molt particular d'un cas que no el trobeu ben representat o ben explicat en aquest vídeo que us hem gravat. Res més. Gràcies. Seguim endavant. Fins a la propera.